Molta expectació en la jornada històrica viscuda dissabte al Nou Camp de les Fonts. El primer equip masculí dels Carboners disputava el seu primer partit oficial a les noves instal·lacions i ho va fer amb una treballada victòria per 27-17 davant l'INEF de Barcelona, en partit corresponent a la segona jornada de la fase prèvia de la Divisió d'Honor Catalana. Un triomf que permet al conjunt agarenc seguir liderant el grup 5è amb 10 punts. I això que el partit no va començar gens bé pels interessos locals, ja que els barcelonins es van avançar amb un 0-10 en els primers 6 minuts, amb un puntapeu de càstig primer i posteriorment amb un assaig i un xut de transformació. Els carboners però van saber reaccionar abans de finalitzar el primer temps amb 3 assajos de Víctor Gutiérrez, José Esparza i Marc Bartomeu. Al descans el quadre terrassenc guanyava per 15-10 i només els errors en les transformacions de les marques van evitar que l'avantatge fos més gran. L'equilibri va continuar en el segon temps. L'INEF va tornar a posar-se per davant 15-17 amb una nova marca i transformació en el minut 62, però els carboners no estaven disposats a que els barcelonins els espatllessin la jornada i van capgirar la situació en els últims 10 minuts. 2 assajos d'Alberto Peroni i Esparza i la transformació d'Alfons Ubach van deixar el triomf a les Fonts. Aquest dissabte els carboners tenen de nou un partit de màxima exigència també a casa contra el segon classificat, el tercer equip del Poblenou amb el lideratge en joc.